4 años de felicidad intercalar, 4 años de desconfiadas miradas, una historia de amor interrumpida. Maldita sea mi vida, una rosa nacida entre mis manos y sus púas mi sangre derramó. Sangre que brota del fondo del corazón. Maldita sea, ¿qué pasó con mi razón? Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar aquella que se't creix igual que molts altres valors. Trobar-nos a nosaltres mateixos sovint és el primer pas per poder donar als altres allò que podria acabar fent un món millor. Intentem entre tots que els petits detalls marquin la diferència i canviïn tots aquests pensaments negatius que malauradament té la nostra societat. Ara és el moment de donar millor a nosaltres i lluitar per trobar allò que ens ompli i que ens faci sentir que estem aquí per alguna raó. Fem obrir els ulls a tots aquells que creuen que el color de la pell dels diners són motius de menyspreu. Pensen que l'altre és l'ignorant que té el problema, quan realment només els falta mirar el seu interior per veure que el problema el tenen ells. Per últim, recordem que la pau es troba a cada petit racó, fins i tot en el somriure de nen al qual ajudes a aixecar-se del terra després d'haver caigut, quan el bon dia que dius aquell noi que sempre vols passar per davant de casa al matí. Sempre sembla impossible, fins que es fa realitat. si pudiera cerrar los campos. Enhorabona a tots per la figura que hem fet aquest any nova, una espiral, pel manifest llegit per la nostra companya, l'alumne de batxillerat, i ens queda només, per tercer any consecutiu, donar els premis de concurs fotogràfic. Abans de res, dir que aquest any ha sigut un èxit. Ens comenta en Pitu que 47 participants i és molt important, o sigui, hem incrementat el nombre de participació. Per tant, jo primer tot un aplaudiment fort per tots ells per l'esforç que hem fet. Com qualsevol concurs, ha d'haver-hi un jurat que ha tingut que mirar totes les fotografies, que ha tingut que fer l'esforç. Són 12 persones, que són 5 professors, l'Ester Comerón, la Gemma Bobal, la Jens Alfaro, la Marlene Durà i en Joan Salomé, 5 alumnes, l'Eve Morales, la Marta Sánchez, en David González, l'Auret García, la Marta Illón i la Noia Cai, una administrativa, la Carme Pérez, i un representant de l'AMPA, que és la Sara López. A tots ells també un fort aplaudiment i un agraïment per l'esforç que han fet. Els premis, tots ells, són el premi és per curs, són un val de 20 euros per material de llibreria, de llibres, audiovisual, i tots aquests premis són pagats, són subvencionats, com sempre, per l'Associació de Pares i Mares per l'AMPA del nostre institut. Comencem els premis. Anem pels guanyadors. Primer d'ESO. El guanyador, demanaré sisplau que vagin sortint, i després farem una foto tots plegats, Joel Gutiérrez, de primer C. Amb la foto és el del moment.
Segons d'ESO. Els guanyadors són Antonella Lletera i Mariona Martínez de Segona, amb des de sempre i per sempre. Tercer d'ESO. Núria Mora, de tercer A, amb moments simples però eterns. Quart d'ESO. Guifré Abad, amb Love i Tender. Primer de batxillerat. Mario García, amb Amor Incondicional. Segon de batxillerat. Laura Rabasco, amb Deixa'm cuidar-te. I per últim, el professorat, que també participa, Pico Chamorro, que no passa gens. Molt bé, doncs fins aquí acaben els actes del Dia de la Pau. No he tocat el timbre, però ja t'he dit mantar-lo que el podem fer.